Jo crec que en els anys que porto treballant he après moltes coses. Ja no només mèdiques, d'avançar, de fer cada cop cirurgies més complexes, sinó a nivell personal, de guanyar qualitat humana, de saber relacionar-me millor amb l'entorn, amb les famílies, entendre més a la gent, perquè veus molts tipus de persones amb molts tipus de problemes. La veritat és que els nens són pacients superagraïts, que això doncs, ja ho sabia d'abans, però aquí, treballant aquí, doncs, encara m'he donat encara més. I després les famílies, no? Que confien en tu plenament, et confien en el seu fill, no? I aprens doncs, a viure amb ells aquestes experiències i veure doncs, ells com superen, no? Aquestes adversitats, i això et dona molt creixement també a nivell personal. A mí no me hecho irme de aquí el hospital en sí, la gente. No, esto es muy importante. Y la forma de abordar al paciente, ¿no? Somos un hospital que trata a los pacientes de otra manera, integramos a las familias dentro de todos los procesos. Tú llevas 37 años y yo llevo pues desde... ¿Cuándo empecé la residencia yo? Soy pandemia, 2016-2020. Y claro, que con tantos años de diferencia hubiera contestado lo mismo. Yo siempre he dicho una frase que me encanta, que yo no soy el doctor Lázaro, ni mucho menos. Yo soy Juanjo y a mí me encanta que mis niños me llamen Juanjo, que los papás me llamen Juanjo, porque eres uno más. Quan vaig entrar canvia molt la seguretat que tens, la presa de decisions, la veritat, i també la forma de comunicar-te amb les famílies. En el fons, no, el més important és acompanyar els pacients, no, en moments de vulnerabilitat. Per tant, nosaltres hem d'estar a l'altura, no, i acompanyar. Per això és important, no només cuidar els pacients, sinó cuidar els companys i cuidar-se un. Crec que la professió mèdica és una professió que té com a característica que és curiosa. Per què? Perquè crec que la curiositat és el que mou els metges. És allò que et permet avançar, és allò que et permet preguntar-te el perquè de les coses. Mira, jo curiositat també, però jo diria sobretot compromís. Saps? Compromís amb el pacient, amb els companys, compromís també cap a la ciència, cap a avançar, ¿no? Y cap a mejorar la situación. A mí en oncología me da la sensación que es como estar viviendo un momento importante, sobre todo a lo mejor en neurooncología, que es lo que hago yo, ¿no? En los tumores cerebrales, porque es un poco, estamos haciendo la transición desde lo que siempre se había hecho a cosas muy nuevas, a ensayos con inmunoterapia, nuevos tratamientos que sabes que potencialmente pueden cambiar el pronóstico de los pacientes. Es como estar viviendo una época muy emocionante y esto me encanta. Nosotros tenemos la suerte o la fortuna de estar en muchísimos ensayos clínicos porque necesita que el paciente esté bajo estado anestésico. Las terapias virales que estamos haciendo ahora mismo con los de neuromuscular, las nuevas terapias que estamos haciendo en oncología, en las que sabes que hemos estado muchísimas veces juntos trabajando, pues para nosotros también es una visión muy nueva de cómo está cambiando la terapia, ¿no? Y a mí eso me parece una cosa que el futuro empieza ahora. Saber que tens a l'entorn especialistes que són molt bons, molt punters en la feina que fan. Saber que estàs en un lloc on la preocupació dels nens i les seves famílies i els tractaments que fan són el màxim que es pot oferir i formar part d'aquest equip, realment per mi és un orgull. El paciente siempre está en el foco y no solo el paciente, sino que al final tú sabes que le puedes dar todo. No solo el mejor tratamiento médico, sino la mejor atención para la familia, el apoyo de trabajo social, de atención espiritual, los payasos, los perros, ¿no? O sea, es como tener la tranquilidad que el paciente va a estar en el mejor sitio posible y lo va a tener todo.